sortireu d'aquesta àrea ja, d'aquest carrer. I així mateix que els participants d'Asfalt es vagin preparant. Bueno, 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 ja dius, ja ganes! Si voleu tastar l'aigua, ara és el moment que veureu com està aquesta aigua. Com us han dit, que està a 21 graus i 21,8. Això que vol dir que el neopreno és opcional.